Bona nit i benvinguts a un nou Cardedeu informatiu. Bona nit, Sergi. Bona nit, Júlia. Comencem amb el sumari. L'Ajuntament de Cardedeu reclama a la Generalitat recursos per a la rehabilitació del nucli històric de la vila. En els darrers anys, la part més vella de la ciutat s'ha anat despoblant en benefici de la part més nova i s'ha anat deteriorant. Fa 4 anys que el consistori va signar un acord amb la Generalitat per portar a terme un pla de rehabilitació. Ara l'Ajuntament cardedeuenc demana els recursos per poder executar les millores en les vies i les places i la rehabilitació de pisos i cases que estan buits. La musicòloga de Cardedeu, Damaris Gelabert, està nominada als Premis Enderroc, els Premis per Excel·lència de la Música en català. Opta un dels guardons de la nova categoria de millor disc per públic familiar infantil 2014. La cardedeuenca competirà amb el seu disc Jocs de Falda. El cardedeuenc Jordi Vinyals ha estat nomenat entrenador de l'equip del Barça B de futbol. El tècnic que la temporada passada va convertir l'equip juvenil blaugrana en campió d'Europa substitueix Eusebio Sacristán, destituït pels mals resultats del filial del Barça. Aquesta tarda a l'escola on Lotman Martínez, on estudiava Lotman Martínez, el nen de 7 anys que ha mort després d'un tràgic accident a Begur, s'ha fet un minut de silenci. Els fets van passar el dissabte quan el nen va llançar-se al mar per intentar salvar el seu gos. Els professors i alumnes de l'Escola Ginebró de Llinars del Vallès han fet un minut de silenci per recordar Lotman, o Otto, com l'anomenaven els seus amics. Al llarg del matí s'ha parlat de l'alumne a totes les classes i els seus companys han escrit un text que recollia les impressions i sentiments dels nens i nenes arran dels fets. La classe de quart, on hi ha el germà de l'Otto, ha redactat un poema. Tant el vers com el manifest s'han llegit abans de l'acte, que ha acabat amb la música de la seva cançó preferida. Aquest minut de silenci és significatiu en el sentit que ell és un noi que li agradava molt, molt el futbol, eh? I bueno, ell sap que doncs, quan hi ha algun fet doncs, tràgic, doncs a futbol fan aquest minut de silenci, doncs fan també aquest minut de silenci. El club de futbol de Vilamajor, on jugava el nen, ha suspès els entrenaments fins al dijous i s'han declarat 3 dies de dol. Aquest migdia s'ha fet l'enterrament al tanatori de Sant Gervasi de Barcelona, on han fet acte de presència una representació del centre i també de pares de l'escola. En els darrers anys, la demografia de Cardedeu ha augmentat considerablement, provocant una diferenciació entre el centre i el nucli històric, que ha anat, mica en mica, despoblant-se. L'Ajuntament, la Generalitat i altres entitats representatives de Cardedeu han formulat uns estudis previs que es concretaran en un pla amb l'objectiu de reactivar-lo. Conscients que el nucli històric de Cardedeu ha quedat diferenciat del centre de la vila i que s'ha despoblat, l'Ajuntament va demanar a la Generalitat un pla per rehabilitar-lo i dinamitzar-lo. El desembre del 2011 es va signar el conveni per iniciar els estudis previs d'aquest futur projecte i a finals del mes de gener passat es van presentar les seves conclusions. El següent pas és el de la concreció d'aquestes recomanacions en un pla específic i executar-lo, però no serà una realitat fins que no arribin els recursos per part de la Generalitat. És molt difícil saber quan hi haurà recursos, però el que sí hi ha és la nostra clara vocació i decisió ferma per empentar millores que necessita el centre, des de vies, des de places, a buscar la fórmula perquè en els pisos, cases que s'estan quedant, doncs, que fa temps que no hi viu ningú, buscar la fórmula perquè allà hi pugui viure gent, sigui fàcil, i a més la propietat pugui preservar el seu domini. El treball l'ha elaborat la Generalitat colze a colze amb el Museu Arxiu Tomàs Balvei, el consistori i els seus serveis tècnics i els barris i les escoles de la vila. Sant Pere de Vilamajor restaurarà la Torre Roja per convertir-la en un mirador. El projecte el finançarà la Diputació de Barcelona i altres administracions i pretén evitar la degradació de la torre que data del segle XI. La Torre Roja de Sant Pere de Vilamajor està declarada bé cultural d'interès nacional, però no se n'ha fet un bon manteniment i el seu estat de conservació actual no és òptim. És per això que l'Ajuntament ha demanat a la Diputació un pla director amb 3 objectius. Restaurar la torre, facilitar-ne el manteniment i habilitar-la perquè la gent del poble pugui gaudir-ne, convertint-la en un mirador. El pla es dividirà en diverses fases. La primera part és la restauració de la coberta, que hi ha infiltracions d'aigua, hi ha esquerdes, i s'ha de també adequar la cornisa, que hi ha perills de desprendiments. Una segona fase és actuar a l'exterior, és la neteja de les pedres, restaurar el lloc on ha caigut alguna pedra, tornar-ne a posar una altra, i protegir-la de les entrades dels coloms. La tercera fase, que és la més ambiciosa, és l'interior, que el que es farà serà
canviar totes les instal·lacions, llum, electricitat, canviar o adequar els forjats i posar una escala de cargol. S'eliminarà una escala d'obra que hi havia de l'any 29 i es posarà, com hi havia abans, hi havia una escala de cargol, doncs se'n posarà una altra perquè es puguin fer visites guiades fins a la part de la segona planta. El projecte encara no té data d'inici prevista, però el bisbat, que és propietari de la torre, ha cedit l'ús del campanar fins al 2030. És durant aquest període que les administracions aprofitaran per dur a terme la restauració. Un conveni entre l'Ajuntament de Cardedeu i el Col·legi d'Advocats de Granollers permet oferir un servei gratuït per resoldre problemes amb les hipoteques. Des de la seva creació ha atès a prop de 40 persones. Per solucionar el problema de l'habitatge, al Vallès Oriental hi ha 6 ajuntaments amb oficines d'intermediació hipotecària. Aquestes oficines s'han creat gràcies a convenis amb el Col·legi d'Advocats de Granollers. A Cardedeu fa gairebé 2 anys que està en funcionament i, com a tal, ha donat assessorament al llarg d'aquest temps a prop de 40 persones amb dificultats per pagar la hipoteca. Pot ser que ja estiguin en una situació d'impagament a data d'avui o que preveguin que en el futur doncs, no podran pagar. Llavors, el que fem és intentar ajudar-los, posar-nos en contacte amb l'entitat amb la qual tenen la hipoteca i buscar una solució. Molt bé. L'objectiu d'aquesta oficina és refinançar el deute amb l'entitat per pagar una quota que s'adapti a les circumstàncies econòmiques dels afectats o, en alguns casos, fer una dació en pagament i alliberar-se així del deute amb el banc. El seu treball coincideix en part amb el que fa la PA, la plataforma d'afectats per la hipoteca. No obstant, des de la PA de Cardedeu, destaquen la seva xarxa de suport mutu forjada aquests últims anys amb la resta de PAs del Vallès Oriental i la seva capacitat de negociació amb els bancs per afrontar els casos que els arriben. Hi ha uns interlocutors que nosaltres coneixem amb els centrals de tots els bancs. Per tant, quan hi ha un cas, nosaltres podem arribar una miqueta més enllà del director de la caixa i de la sucursal i, per tant, podem fer una miqueta més de pressió. No? I en tot cas, sempre que hi hagi un desallotjament, nosaltres podem fer pressions més grans, avisem a la gent de l'espai de la comarca i quan hi ha un desallotjament estaríem tots allà al davant. A més, des de la PA de Cardedeu, també apunten que els desnonaments per lloguer seran una de les problemàtiques que aniran en augment, uns casos en què l'Oficina d'Intermediació Hipotecària de l'Ajuntament no hi pot intervenir. El plàtan, aquesta va ser la fruita protagonista del taller que es va fer dissabte al Museu de la Vila. Enric Arranté va conduir l'activitat que va acabar amb l'elaboració d'un licor i un vinagre de plàtan fet per tots els assistents. El passat dissabte al matí, el museu va acollir un taller de licors que tenia com a protagonista el plàtan. El monogràfic es va dedicar a aquesta fruita perquè era necessari, segons la seva organitzadora, conèixer les seves propietats desconegudes, com la de poder disminuir la tensió arterial o ajudar a combatre l'anèmia. Enric Arranter va començar amb una xerrada informativa per tots els participants del taller en el que va explicar curiositats sobre el plàtan, com s'ha d'aprofitar la seva pell i un exemple de receptes culinàries que es poden elaborar amb aquest, com un pastís, una melmelada o un licor. Com que la cosa s'ha fet una mica repetitiva, perquè és que fem licors per maceració, no per fermentació, perquè és un procés molt més complicat i si fem el taller aquí ho has de fer el dia, llavors he proposat aquest any de fer el monogràfic de plàtan. Tot el que es pot fer amb plàtan, inclús com aprofitar les pells i llavors els principis actius que té el plàtan favorables per a la nostra salut. Després, tots els assistents van tenir l'oportunitat de poder fer el seu propi licor i vinagre de plàtan per finalitzar el taller. Pel primer, van haver de tallar el plàtan a rodanxes. Tot seguit, les van submergir en un pot de vidre amb aiguardent i hi van afegir un toc de vainilla. Pel vinagre, els van haver de tallar i aixafar, incorporar el sucre morè i, finalment, tapar-ho amb una gasa que protegís la barreja dels agents externs durant 20 dies. Avui us parlem d'una iniciativa ben curiosa, la construcció d'un hotel per a insectes. El van construir ahir a l'espai Les Biosfera amb l'objectiu de treure aquells insectes beneficiosos per als productes de l'or. És un artefacte que serveix per allotjar insectes de diverses espècies i fins i tot pot incloure
alguns animalons que no siguin només insectes. Diguem que més d'un 90% dels insectes que hi ha en un entorn de l'hort són insectes que o bé no ens fan res, o bé al contrari, són beneficiosos per l'hort. I només un percentatge molt i molt petit són insectes que poden perjudicar. Aleshores, justament, bona part d'aquests insectes que volem tenir a l'hort, que volem atreure, és perquè són depredadors, mengen els insectes que podrien ser nocius. I per altra banda, també volem atreure un altre tipus d'insectes que seria insectes que fan funcions de pol·linització. El més conegut és que hi ha les marietes i especialment les larves de marieta que mengen pugó. Llavors tu t'interessa en el teu hort tenir insectes en general, perquè tu vols tenir marietes, però és que no només marietes, hi ha molts altres insectes que mengen pugó. El de l'hotel d'insectes és molt adequat per una escola, per exemple, i cada vegada hi ha escoles més interessades. Sí que va creixent tot això. Fins i tot se'n troben de comercials, sí que es poden comprar. Però home, també és part de la gràcia construir-se un mateix. La neu ha posat el país en alerta. La setmana passada, les comarques del sud de Catalunya i el territori de Lleida, poc acostumades a aquestes precipitacions, es van despertar amb un paisatge blanc. A casa nostra, la neu no va fer acte de presència a última hora de la tarda de dimecres i la nit de dijous passat, però les baixes temperatures van deixar el Montseny més emblanquinat. La cota de neu va arribar fins als 200 metres d'altitud. El dia abans, el Parc Natural es va llevar amb els seus cims enfarinats. La cota va arribar fins als 700 metres. A primera hora del matí, la màquina llevaneus s'enfilava cap als trams de carretera on la neu hi havia calat. La boira va cobrir tot el massís durant les primeres hores del dia a Cardedeu, però van caure alguns flocs sense que quedessin impregnats. En Gerard Rovellat i l'Eduard Carol van plantejar-se un repte pel seu treball de recerca, construir un dron. Han tingut dificultats, però cada cop són més a prop del seu objectiu inicial. Veiem-ho. Això és un dron, llavors és un aparell que és com un vehicle volador que mitjançant quatre hèlics el que faria seria elevar-se tota l'estructura. I bé, té diversos materials, com per exemple serien les hèlics, els motors, el controlador que té en el mig. Aquest exactament és el quadcòpter, ja que té quatre hèlics. I en trobem de més hèlics com els hexacòpters, que serien 6, i l'octocòpters, que serien 8. Aquests aparells poden anar controlats des de l'exterior amb un comandament o poden anar tripulats automàticament, com ara. Fiques un programa a la placa i llavors s'aixeca sol com aquest. Ens hem basat en fer el moviment throttle, que es diu, que és quan el dron puja cap amunt. Hi ha quatre moviments diferents, però nosaltres ens hem basat en aquest, que és que el dron pugi i baixi. Nosaltres vam començar a fer aquest dron, vam fer nosaltres la forma, que és, com podeu veure, són quatre ales, i com podem veure té dos circunferències que aquí fan com un pis, no? Aquí hi ha tots els cables que venen dels ESC, aquests components que podeu veure aquí, i a la part més exterior del dron hi ha els controladors. Un dels problemes principals va ser a l'hora de fer l'estructura. Quan nosaltres vam estar collant les parts, vam veure que al collar-les quedaven les potes un pèl torçades. Llavors això ens influïa molt, ja que al estar les potes torçades, els motors es quedaven torçats. Què passa? Que la força no la fa cap amunt, sinó que la fa una cap a l'esquerra i l'altra cap a la dreta. Tot així. Seria una força tangencial i no ens aniria bé. Nosaltres pensàvem que el pes seria bastant menor i a poc a poc el pes ha anat pujant, ja sigui amb la fusta, que no vam tindre el que nosaltres volíem, i tots els components que han sumat, per exemple la bateria, és un component que és el que pesa més, i a l'hora d'unir també totes les unions, sembla que no, però van pujant el pes i al final hem estat al límit del pes que podria aixecar aquest dron amb aquests motors. Nosaltres tenim una perspectiva més global de l'hora de realitzar el dron i volíem fins i tot aconseguir que pogués volar per llocs extensos i tal, però com hem tingut diversos problemes, doncs no hem pogut aconseguir. Però si jo crec que, i creiem els dos, que si aconseguíssim dos components, que són els que ens falten per equilibrar el dron, i a més reguléssim una mica el tema del pes, jo crec que podríem aconseguir fins i tot posar-li aquesta càmera i en un futur, no molt llunyà, doncs investigant una mica més, es podria fins i tot realitzar. Perquè no és gaire complicat, sinó que és més tema econòmic per preu que costa.
cadascú té diferents camins després de batxillerat. Jo vull estudiar personalment enginyeria informàtica i hem fet el dron, ja que aquest dron té la part de programar i em seria de gran ajuda per després fer un estudi superior. A mi m'agradaria estudiar una enginyeria més electrònica i d'automatismes, ja que com veieu en aquest dron doncs aniria una mica sol i ja tindria una part d'això, encara que també m'estic decantant una mica per la mecatrònica, ja que és un camí força interessant. Jocs de falda d'ara i d'abans és el nou disc de la cardedeuenca Damaris Gelabert i ha estat nominat a la categoria de millor disc per a públic familiar infantil als Premis Enderroc. El proper 26 de març es celebrarà la gala i que organitza el Diari Digital de Música en Català i es donarà a conèixer els guanyadors dels premis que s'adjudiquen per votació popular. El prestatge on la cantautora i pedagoga Damaris Gelabert té els seus més de 15 CDs, també hi ha la seva última creació, Jocs de falda d'ara i d'abans. L'àlbum ha estat nominat als Premis Enderroc en la categoria de millor disc per a públic familiar infantil. Enguany el portal musical en català estrena aquesta categoria i entre els 10 millors CDs escollits per votació popular hi ha el de la cardedeuenca. Feia molt de temps que tenia ganes de fer un disc que recollís tots aquests jocs, moixaines, cançonetes, que cantem amb els més petits i que recollim aquesta tradició popular. De fet, als pares joves hi havia molt poc recurs en àudio perquè els pares joves tinguessin ganes d'escoltar i llavors tenia moltes ganes de fer això i també sempre doncs, m'agrada posar la meva part i he creat tota una sèrie de cançonetes noves per jugar amb els més petits. En totes les seves creacions, Gelabert utilitza la música com a eina educativa i el seu nou disc no ha estat una excepció. Jocs de falda va adreçat a nens de 0 a 3 anys, una etapa molt musical. Totes aquestes cançons serveixen per aquestes primeres comunicacions entre els papas i els nens, per reforçar el vincle afectiu, per reforçar i madurar tots els reflexos primitius, perquè tots els jocs de falda estan pensats per això, perquè els nens maduren a nivell de reflexos, a nivell psicomotriu, perquè aprenguin les primeres paraules. En realitat és una eina educativa boníssima i que té molt més poder que qualsevol altra eina, sobretot en aquesta primera etapa, quan encara no està instaurat el llenguatge verbal. Feia molts anys que la musicoterapeuta reivindicava un reconeixement als professionals d'aquest àmbit, i en aquest sentit agraeix a Enderroc l'impuls del primer guardó de música infantil a tot Catalunya. Cardedeu no compta amb cap colla de gitanes, però sí que molts cardedeuencs i cardedeuenques ballen en grups de pobles veïns. Aquest cap de setmana han ofert un tastet de les seves danses al nostre poble. El Ball de Gitanes ha fet acte de presència a Cardedeu i ho ha fet de la mà de diverses colles d'arreu del Vallès que entre Picarols i Castanyoles han ensenyat el bo i millor dels seus balls. Ja feia temps que amb l'Andreu teníem ganes de fer una petita mostra dels balls de gitanes d'aquí. Diguem-ne que hi havia molta gent de Cardedeu que ballava arreu de balles, de balls de gitanes, doncs, o a Sant Esteve, o a Llinars, o a Sant Celoni, o així, o a Granollers. Llavors vam dir, per què no fem una petita mostra dels que ballen a fora que ballin a casa? El que trobo molt interessant és que es pugui recuperar aquest ball com a ball de festa. És a dir, és important recuperar la festa, a Cardedeu en aquest cas, i en un espai, bueno, potser sí que és un local privat, però no crec que tingui, no té la visió d'un local privat, sinó que el vol fer públic i fer participar de la festa. Aquest any s'ha fet aquí i potser l'any que ve es fa a la plaça de la Vila, no ho sé. Però sí que la intenció de tot això era fer-ho públic i fer-ho popular. O sigui, l'objectiu al final és fer-ho popular, que la gent balli i s'ho passi bé. Un dels ballarins s'ha animat a preguntar quin era l'objectiu de la mostra, tenint en compte que Cardedeu no compta amb cap colla de gitanes. O sigui, el d'avui potser seria un recuperar les gitanes a Cardedeu, sí. Però es ballaven gitanes a Cardedeu? O sigui, moment.
espero. O sigui, la falera més grossa, per dir-ho així, podria ser el que es diu Sant Esteve, Sant Celoni, no perquè sigui Sant Celoni, sí. Però és el que s'ha sentit més sempre, llavors Sant Esteve, Palau, Sant Celoni, Granollers, Palau anar recuperant... Palau, sí. Com a festa tradicional, no com es bar, estem parlant? No, sí, el motiu de fer-ho aquí era provocar una festa popular, no desbar. Llavors, sí que és veritat que abans es ballaven, hi va haver un grup, com ara l'Eliseu, el Guillemont, l'Albert Mañosa, que van recuperar aquest estiu el Ball de l'Expulsada a Cardedeu, que va ser un èxit, i llavors potser és qüestió d'anar estirant una mica més el fil i aquesta gent que porta molta embranzida doncs, continuar més festes. Així doncs, està per veure si Cardedeu se sumarà als més de 20 municipis vallesans que ja compten amb ball de gitanes. Una trentena de persones van assistir el dimarts passat a l'Aula de Cultura. L'historiador Agustí Alcoverro va explicar com va marcar la història del nostre país els fets de l'11 de setembre de 1714. Concretament ens va descobrir què va passar l'endemà d'aquesta data. Aquest dimarts, al Centre Cultural, es va estrenar el nou cicle de conferències de l'Aula de Cultura. La xerrada va ser a càrrec d'Agustí Alcoverro, doctor en Història de la Universitat de Barcelona i director del Museu d'Història de Catalunya. Ens va parlar sobre aquelles més de 25.000 persones que van haver de marxar l'endemà de l'11 de setembre. El professor va comparar paral·lelament la situació actual de Catalunya amb la del 1714. Home, en primer lloc, diguem-ne, suposen la fi de l'Estat català. És a dir, fins al 1714 Catalunya disposava d'un estat propi, amb unes constitucions, una sobirania legislativa i fiscal total, i evidentment aquest model polític, que era un model bàsicament pactista i representatiu, va desaparèixer com a conseqüència de la derrota i la imposició de l'absolutisme borbònic. El doctor Agustí ens va parlar sobre l'esforç que han fet tots aquells historiadors per tal d'explicar amb exactitud la història de Catalunya. Diguem-ne que al voltant del tricentenari hi ha un grup d'historiadors a Catalunya que jo crec que hem fet els deures, ho ha reconegut molta gent, és a dir, que hem fet un treball de recerca molt gran els últims anys que ens ha permès conèixer coses que fins ara desconeixíem, i el tricentenari fins a cert punt ha estat una plataforma de difusió important. En definitiva, va ser una xerrada perquè la gent coneixés realment la història i les conseqüències que va provocar aquell 11 de setembre. La doula és, normalment, una mare que acompanya una dona en diferents moments de la maternitat, habitualment en el postpart. La Laia va decidir que s'acompanyaria d'una doula quan la seva filla Mila naixés. Per això va acudir a Mares Doules, la primera associació espanyola de doules i l'única que té un codi ètic. Les seves sòcies es formen durant 9 mesos en diferents sessions teòrico-pràctiques amb especialistes del naixement, la criança i el doulatge, i estan reconegudes internacionalment. Va, que hem d'anar a fer coses, senyora. Al llarg de l'embaràs, conec a l'Helena, que és una amiga d'aquí de Cardedeu, i parlant dels temes de l'embaràs, de com et sents, etc., doncs sorgeix el... m'explica que pertany a Mares Doules. Jo conec el perfil, més o menys, a través d'una altra amiga del que és una doula, però doncs, parlant i amb l'amistat amb l'Helena doncs, s'anava presentant aquesta opció de poder comptar amb la seva ajuda un cop la Mila naixés. Jo crec que informalment la relació amb Mares Doules, amb l'Helena, amb la Clara, comença durant l'embaràs, informalment, com una preparació, com un... Bueno, doncs, tinc aquests dubtes o aquestes preocupacions o aquestes necessitats, formalment s'inicia just en el dia que va néixer la Mila, que ja va haver un acompanyament a l'hospital, doncs, d'aquestes primeres emocions, aquesta primera explosió després del part, i doncs els primers dubtes que sorgeixen, que de fet sí, que és un segon fill, però és una relació que inicia des d'ara un altre cop i tornes a ser mare com a primera mare en aquest fill. La Laia va demanar ajuda per al seu postpart, per tenir companyia i tenir recolzament quan va néixer la seva filla. I primer hi va anar-hi l'Helena, i com que tenia molta confiança i està bé que hi hagi una distància entre la doula i la mare, doncs llavors em van cridar a mi i vaig anar-hi jo. I a més camina. Què? Com ha anat aquesta nit? Ha anat millor?
Ha anat millor, ha anat millor. Ha estat molt, molt tranquil·leta, han fet dos tomes. Que bé. Molt guapa, eh? La mare doula està per recolzar a la mare amb totes les seves decisions. No prenem, nosaltres no decidim res, ni mèdicament, ni de comportament, ni jutgem què es fa ni què no es fa. Estem al costat de la mare perquè se'n recordi que ella sap millor que ningú el que és el bo pel seu fill. I llavors que entri a dins seu i ho trobi. És la nostra funció és aquesta, cap altra. Ni aconsellar ni dir això està bé, això està malament. Cada mare és un cas diferent i sempre és veure què necessiten, veure què et demana la mare. Hi ha unes que tenen més problemes amb la lactància, d'altres perquè estan soles, les altres perquè tenen un altre fill i no saben com combinar-se. Hi ha tants casos com dones. Jo crec que hi ha un perfil de mares doules, de doules. És un acompanyament. Per mi la paraula és acompanyament, acompanyament en el que... En el que calgui en aquell moment, en els dubtes que tinguis, en les pors que tinguis, amb, no sé, amb aquest dragon cant d'emocions que tens, que moltes vegades el vius com... No saps com viure, no saps com afrontar-lo, no saps si és normal, si estàs en... No sé, estàs aquí dalt i en mitja hora pots estar totalment a baix. Llavors, tenir algú a la vora que probablement hagi passat pel mateix, però a més saben del que estan parlant i sabes com t'estan sentint i que et poden acompanyar i arropar i abraçar en aquests dubtes i en aquest malestar i en aquesta eufòria i en aquest drama que estàs vivint contínuament, jo crec que és primordial. Més que coneixements, l'important és l'actitud, aprendre a saber estar sense molestar i sense intervenir, sense aconsellar i sense fer coses que són competència de llevadores. Sobretot això és el més important. Perquè la doula no ha de fer res, no ha de fer ni ensenyar tècniques, ni fer-ne, ni aplicar-les. Ha de saber escoltar i saber recolzar la mare amb les seves decisions. Si una mare ha decidit alletar el seu fill i no se n'en surt, doncs fer tot el possible perquè això funcioni. Penso que l'acompanyament m'ha ajudat a deixar-me fluir molt més en tot el que anava passant, entendre molt millor el que estava passant i per què, a tenir una altra mirada cap al fill també, de tot el que està passant és normal, ell està aprenent, jo estic aprenent, és un nou naixement i doncs les dues ens hem de... Bueno, ens hem d'encaixar. Comencem el bloc esportiu amb una molt bona notícia. Des d'aquest dilluns, un cardedeuenc, en Jordi Vinyals, entrena el Barça B de futbol. El tècnic substituirà Eusebio Sacristán, destituït pels mals resultats. Vinyals, fins ara entrenador del juvenil A Blaugrana, agafa el filial en 17è lloc de la taula, a dos punts del descens. Vinyals, que l'any passat va convertir l'equip juvenil en campió de la UEFA Youth League, és a dir, el títol que els acredita com a campions d'Europa d'aquesta categoria, té el repte ara de remuntar el segon equip del Barça llocs a la classificació. Jo espero seguir... Com us informàvem en el darrer Cardedeu informatiu, ahir va celebrar-se la primera marxa popular contra el càncer al nostre poble. Les baixes temperatures no van ser cap impediment perquè centenars de persones s'animessin a completar els 12 quilòmetres de recorregut. Èxit rotund de la primera cursa contra el càncer de Cardedeu. Centenars de persones de la vila, però també de poblacions veïnes com Granollers, Canovelles o fins i tot de Calella i Barcelona, han desafiat el fred matinal i han participat a la marxa. Doncs hem vingut per solidaritzar-nos amb els malalts i amb les famílies que pateixen aquesta malaltia, perquè l'hem viscut de molt a prop, i doncs per recolzar, bàsicament. Nosaltres venim més que res perquè jo tinc el meu germà que és per tercera vegada té càncer i bueno, s'afecta molt directament i penso que és una forma de ser solidaris per això venim. Estem feliços d'estar aquí per poder participar. Sí, a pesar del fred que fa, es veu que farà un bon dia i gaudir una mica de la passejada i d'estar amb la gent. Primer és molt sa caminar i ens agrada, ho fem sovint amb el meu home
I jo, i ens vam assabentar d'aquesta, de l'Onco Cardedeu, i llavors també ens agrada col·laborar una mica, i bueno, ho fem per aquest motiu. El volum d'inscripcions ha superat de llarg les previsions de l'organització i passades les 9 del matí, hora d'inici de la marxa, la cua per inscriure superava els 15 minuts. La veritat és que ens hem desbordat perquè no esperàvem tindre tanta gent. Si en la primera marxa havíem calculat que bueno, com a màxim 500 persones per entre que fa fred i tot, i la veritat és que hem d'acabar de mirar ben bé el que quan acabem tot, però teníem unes 732 persones apuntades, o sigui, molt bé. Després de veure la bona rebuda que ha tingut la iniciativa, l'organització ja pensa en repetir la marxa l'any vinent. Arribem al final de l'informatiu d'aquest dilluns 9 de febrer, però abans fem un repàs de tot el que us hem comentat fins ara. L'Ajuntament de Cardedeu reclama a la Generalitat recursos per a la rehabilitació del nucli històric de la vila. En els darrers anys, la part més vella de la ciutat s'ha anat despoblant en benefici de la part més nova i s'ha anat deteriorant. Fa 4 anys que el consistori va signar un acord amb la Generalitat per portar a terme un pla de rehabilitació. Ara l'Ajuntament cardedeuenc demana els recursos per poder executar les millores en les vies i les places i la rehabilitació de pisos i cases que estan buits. La musicòloga de Cardedeu, Damaris Gelabert, està nominada als Premis Enderroc, els Premis per Excel·lència de la Música en Català. Opta un dels guardons de la nova categoria de millor disc per públic familiar infantil 2014. La cardedeuenca competirà amb el seu disc Jocs de Falda. El cardedeuenc Jordi Vinyals ha estat nomenat entrenador de l'equip del Barça B de futbol. El tècnic que la temporada passada va convertir l'equip juvenil blaugrana en campió d'Europa substitueix Eusebio Sacristán, destituït pels mals resultats del filial del Barça. Ara sí, nosaltres posem el punt i final de l'informatiu d'avui dilluns. Ho deixem a continuació amb un nou capítol de Batalletes, aquesta vegada per commemorar els 20 anys de la mort de Jaume Morador, un dels fundadors de Ràdio Televisió Cardedeu. Bona nit. Bona setmana.